Avui toca carretera i igual plou. He anat a Vila-seca i ara vaig dir Vila-seca direcció Cambrils. Fora d'Artura, tot tancat. Plourà o què? Espero que no. So I look in your direction, but you pay me. Cambrils. Quan es Vila Fortuny. Segueixo esperant que no plogui. Ja hem arribat a Cambrils. Aquest és l'hospital. Mitja volta. I cap a Tarragona. Arribant a Salou. Ara a l'hivern, que no haurà ni el tato. Plaça Europa de Salou. Avui encara es veu bastant de moviment. Hòstia, avui es veu bastanta gent. Ara estem a la Pineda ja. Això ja és molt a propet de Tarragona. De moment ens hem salvat de l'aigua, Mira com està el mar aquí. Molt més calmat que abans a Salou, Pájaro loco.